És un dels dos carros que l'Associació dels Tres Tombs de Bigues i Riells lluirà aquest diumenge. Es tracta d'un carro de trabuc, que ara porta carregades lleteres, però que tradicionalment es feia servir per traginar terra, fems o restes d'obra. Els Tres Tombs de Bigues consolidaran el recorregut nou de l'any passat, però amb un petit canvi. L'hem escurçat del cantó de pujada, que en vez de girar per sota l'Ajuntament, que hi havia una baixada una mica forteta i de terra, doncs la passarem abans. Vull dir, el recorregut ens va anar molt bé l'any passat, d'aquesta manera, que va ser la novetat que el vam canviar, i com que ens va anar bé, doncs, ho hem muntat igual. L'únic, escurçar-la pel baixador aquell, que era una miqueta complicat. A part del carro de trabuc i un altre de pagès, l'entitat també traurà la ja coneguda carrossa amb gallines. Esperen que diumenge hi hagi uns 140 carros i tractors, el mateix nombre que l'any passat, tot plegat amb l'objectiu de rendir homenatge a la pagesia. Ara sí que hi ha els tractors i la feina del camp també es fan tractors, però abans tot això, tant el transport com les feines del camp, es feien amb carro. Llavors és la valoració d'anar conservant tot el que era la pagesia d'abans. Els Tres Tombs de Bigues acabaran amb un dinar que ja compta amb més de 500 persones apuntades.